Sí. Tots ells ens estan sentint i escoltant. Tots ells. Els hem dedicat moltes hores del nostre treball. L'últim treballador del taller, quan tanca la porta, dona pas a la festa i al divertiment. Ells prenen vida i comença la festa. L'endemà, tot igual. Cada bri de pols torna a lloc. Però a la nit succeeixen coses increïbles. Nosaltres els hi posem nom a cada un d'ells. Sí. Us els presento. Tots ells han pres vida. Aquí tenim l'Opi Capedré. Benvingut. I aquí, l'Ogaran. Benvingut. També tenim l'Ofusquet. Tots ells han pres vida aquí al taller. Tots. És la màgia de la manera. Podríem dir que aquest taller és com un gran ventre maternal.